Però hi ha molta gent que té ganes de parlar i que té ganes de que l'escoltin i de millorar el funcionament de la ciutat. Bé, Unitat per Barcelona hem decidit sortir al carrer, escoltar la ciutadania i recollir propostes, queixes i suggeriments de cara a la confecció del programa electoral. De fet, es tracta de seure en una taula durant 2 minuts, prendre un suc, menjar unes galetes, xerrar distesament i deixar-nos la seva idea. Francament, ens hem trobat que Barcelona és una autèntica fàbrica d'idees provinents de la ciutadania.